Doncs perquè sabíeu que quan comprem per internet els preus varien en funció dels nostres interessos, de les nostres necessitats o fins i tot del nostre poder adquisitiu? Perquè ens entenguem. Imagineu que un dia aneu a comprar un croissant i com que qui us el ven veu que esteu afamats, decideix apujar-vos el preu, així sense cap més explicació. Doncs això mateix passa quan comprem per internet. Des d'un bitllet d'avió a unes sabatilles esportives, bé, el que sigui. I la causa de tot plegat són els anomenats els famosos algoritmes. Exacte, que no els voldrem veure ni en pintura, però no us preocupeu perquè us ajudarem a entendre'ls, com són i per què ens fan tant la guitza, però sobretot estigueu atents i atentes perquè us ensenyarem els trucs per intentar esquivar-los i comprar més barat. Semblem aquí uns pirates, eh? Sí. No, saludem al Carles Planes, el coneixeu, ell és periodista tecnològic del periòdico. Carles, bona tarda i benvingut a l'En Línia. Merci. Bé, doncs, hem parlat de molts tipus d'algoritmes, de fet és el mateix, però tornem a fer memòria. Com és i com funciona un algoritme? Per entendre'ns, un algoritme... I per què hem de tenir tanta por o tant de respecte? Bueno, no, més que por, pot ser els efectes que pot tenir, no? Un algoritme és una fórmula matemàtica que s'utilitza en llenguatge informàtic. Bàsicament és una fórmula per resoldre processos, donar solucions, automatitzar o fins i tot preveure, no? És a dir, un algoritme pot tenir moltes finalitats, pot ser bona o dolenta. En el cas del que veiem en el comerç digital, que passa cada vegada més, el que s'ha fet és s'ha utilitzat l'algoritme per utilitzar diferents factors i anar recalculant els preus perquè vagin variant, que és el que deies, per exemple, amb els vols. Passa que l'algoritme de les companyies dels vols, bàsicament el que fan és calculen l'oferta i la demanda i quan menys seients queden, per exemple, fan que pugin els preus, o també tenen en compte altres factors del mercat perquè saben que estarem més desesperats per comprar i van produint petites variacions que canvien de forma personalitzada depenent de qui busqui aquell vol. I aquests cercadors que ens envien, que ens notifiquen els canvis de preu, és també un mecanisme de pressió perquè comprem? Sí, totalment. La psicologia fa molts anys que s'utilitza en la venda de productes. En el món digital passa de forma encara més forta perquè hi ha uns estudis a darrere que ho sustenten sobre com pot funcionar, i els algoritmes en aquest cas el que poden fer, el que ara hi ha una tendència creixent és utilitzar els elements aquests del mercat, no? L'oferta i la demanda, o per exemple el que fa la competència per avaluar els mercats i després pujar els preus de cara al consumidor. Però una cosa que s'està començant a fer als Estats Units i que té força a l'hora de poder arribar aquí cap a Europa és el fet d'utilitzar les dades que nosaltres deixem a internet, a través de les quals ens coneixen tant, i en funció d'aquestes dades personalitzar més els preus aquests que ens acaben fent amb tot tipus de productes, però sobretot és sempre en comerç online. Clar, tenen tanta informació que fins i tot avui ens han posat d'acord en el color de la camisa, aquest color terra. No sé, és a dir, clar... Anava igual que l'Ian, ara també. Sí, no, per això et dic que no sé fins a quin punt, com tenen tanta informació de nosaltres, no sé si ens hem d'espantar i com aconsegueixen a tenir tanta informació. És dir, tu has dit, deixem moltes dades a internet, però no sé fins a quin punt tantes com perquè ho sàpiguen tot. Clar, el problema és que nosaltres ja vivim en una societat digital en la que ens agradi o no hem acabat acceptant certes contrapartides. Ho hem vist en el món de les xarxes socials, sempre donem a acceptar infinitud de condicions que no ens llegim, i en el fons aquí el que estem fent és cedir la nostra privacitat, que en el fons és amb el que s'alimenten tots aquests negocis. També en el de la publicitat digital, també en el cas del comerç electrònic. Totes aquestes dades que nosaltres deixem es poden ser utilitzades per després personalitzar tot tipus de contingut, en aquest cas de vendre'ns coses perquè les empreses facin més diners. Però clar, el que és més inquietant d'això no és només les dades que nosaltres deixem, sinó que l'algoritme està creat amb patrons d'intel·ligència artificial que fan que puguin llegir el rastre que nosaltres deixem a internet, que són milions i milions de dades cada dia, i a través d'aquí inferir-ne coses que els humans no serien capaços. Per exemple, si saben a on anem, què visitem, les búsquedes que fem, quins vídeos mirem, totes aquestes coses, potser poden arribar a crear perfils per predir com actuarem i a través d'aquí recomanar-nos coses per comprar, per així modificar el nostre comportament. Clar, tot això està molt bé, però segur que els que ens esteu veient des de casa, segurament a aquesta hora ja esteu impacients per saber quins són aquests trucs per esquivar els algoritmes de preu dinàmic. Marta. Sí, per això no fem esperar ja més els nostres espectadors, donem alguns trucs perquè siguem nosaltres que enganyem l'algoritme i no a l'inrevés, i perquè puguem comprar més barat quan comprem per internet. I el primer d'aquests trucs consisteix en navegar en mode incògnit de forma anònima
també borrar l'historial i esborrar les cookies, les galetes. Tot això ho hauríem de fer cada vegada que anem a comprar. Però, Carles, tot això que he dit, pels qui no dominen encara d'informàtica, és senzill de fer? La gran majoria de navegadors ens ofereixen la possibilitat de navegar de forma privada perquè no es registri l'historial del que estem fent. Jo ho recomanaria fer pràcticament sempre. Aquí hi ha uns problemes que és que, per exemple, les contrasenyes no es queden guardades, que això hauríem de tenir realment un document guardat, o si pot ser en paper, és a dir, fora d'arxiu digital, de totes les contrasenyes d'aquests llocs. I el problema també hi ha és que, per exemple, ara mateix Google està sent investigada perquè sospita que fins i tot havia rastrejat els seus usuaris quan utilitzaven la pestanya de búsqueda en privat. Llavors... Per tant, si fem, per exemple, una búsqueda de vol amb una pàgina no incògnita i l'altra ens intentem amagar, aquí no varien els preus, entenc, no? L'algoritme se li escapa que tu estàs fent una doble búsqueda? Sí, mira, de fet, just abans de venir aquí ho estava comprovant amb l'ordinador de la feina, que només utilitzo per coses de feina, llavors el portàtil, que és el que utilitzo per totes les altres coses. I la recomanació per un mateix vol em variava 5 euros. Amb el meu portàtil, que tinc moltes més dades personals, per tant em coneixen molt més, aquí apujaven 5 euros a l'opció que em recomanaven per un vol que era exactament igual. Llavors això passa amb els vols, però pot passar perfectament amb productes d'Amazon, que utilitza això, amb Uber, amb Cabify... Ho feies d'incògnit, aquestes cerques, Ale? Ho feia d'incògnit. Val. Sí. Ostres, Marta, quins altres trucs tenim? Aquest és un, Mira, ens l'ha avançat en Carles, perquè justament consisteix a mirar el preu quan estem fent una cerca d'allò que volem comprar, per exemple, o reservar una habitació d'un hotel, mirar-ho des d'un dispositiu, pot ser, per exemple, el mòbil o un ordinador, si és que en tenim dos, però quan anem a comprar, aleshores agafar un altre dispositiu, o l'altre ordinador, com ens deia el Carles, o si ho hem fet des del mòbil, l'ordinador, o a la inversa. Però explica'ns, Carles, realment això per què passa? O sigui, com pot ser que simplement canviant de dispositiu el preu sigui diferent, com aquests 5 euros que ara tu ens deies? Bueno, primer de tot perquè si utilitzem el dispositiu que utilitzem per la gran majoria de coses que fem, allà ja hi ha un rastre de dades immens. Ja ens coneixen molt més. Ja saben que volem anar a aquell hotel o a fer aquell viatge, no? Totalment, ja ho saben de lluny. I clar, l'altra cosa és, aquí el problema de fons és amb la IP, que és la direcció del teu ordinador. A través de l'ordinador poden saber quina és la teva direcció i poden aquí inferir-ne certes coses. I aquí el que es recomana és descarregar-se una eina, que és un VPN, que és un portal de búsquedes privada, que et permet que el portàtil, que internet, perdona, que les companyies aquestes no sàpiguen quina és la teva ubicació específica, amb la qual quedin una mica desorientades. Tot això no són fórmules exactes, sinó que són trucos que es poden anar provant per intentar veure si es rebaixen una mica les xifres dels preus. Un dubte és, si ho faig llavors des de casa, encara que canviï dispositiu, com que estic al mateix lloc i per tant fent servir la mateixa xarxa, no em serviria aquest truc? A priori no. Val. Sí, canvia de localització també, ho apuntem. A no ser que utilitzessis aquesta eina i per tant fessis com si, per exemple, compressis des d'un altre país. I això és legal? És a dir, discriminar segons el tipus de marca o de dispositiu amb el qual es fa la cerca o la compra per posar un preu més alt o més baix, les empreses entenc que ho poden fer. Sí, principalment el que estem veient ara, que fan sobretot les aerolínies, els hotels, pot fer Amazon i altres tipus de plataformes, és legal, perquè utilitzen una eina del mercat com es podria fer abans de l'època d'internet, l'únic que ara es fa amb moltes altres dades. El que sí que veiem que és un problema aquí a Europa, aquí està regulat el fet que es pugui discriminar pels preus a través del lloc on tu vius. Als Estats Units sí que passa que si saben el teu codi postal poden inferir si vius a una zona o una altra, si tens més capacitat adquisitiva i en funció d'això fer que paguis més diners. Aquí a Europa, a priori, això està regulat. Dic a priori també perquè sabem, com amb altres plataformes, que a vegades haurien de seguir unes lleis i després no les segueixen. Clar, és veritat que és la llei del mercat, no? Oferta-demanda, etc. Però no deixa de ser especulació. Sí, dades personals. Total. De fet, hi ha molts experts que mencionen el fet que això, en el fons, s'acaben establint els preus, es determina el que costa una cosa com si fos un casino, no? I, de fet, hem vist moments que han sigut molt preocupants. Ara, durant els primers mesos de pandèmia, hi havia molta necessitat de gel hidroalcohòlic i de mascaretes, per exemple, però n'hi havia molt poques. I això va fer que a Amazon, aquest tipus de productes, que eren de necessitat extrema, però n'hi havia molt pocs, es disparés el preu un 1000%. El problema és que quan deixes que sigui un algoritme qui gestioni el lliure mercat,
d'aquesta manera s'acaben produint conseqüències molt perverses. Marta, què més? Més truquets? Va, més trucs. Aneu prenent nota, fan paper i boli. El següent que us diem és resistir-nos a l'algoritme. Segur que alguna vegada esteu reservant, tornant a l'exemple d'hotel, no? Una habitació i us posa última habitació disponible, reserva ara, última oportunitat. Doncs bé, us hem de dir que moltes vegades aquests missatges no són certs, el que volen és que piguem i que comprem en aquell moment. Però, Carles, què podem fer per saber si realment aquest missatge d'alerta, de pànic, és cert o és una tècnica de persuasió perquè comprem? Jo el que recomanaria és anar a fer una mica el boomer, anar com si fóssim als anys 90 i trucar directament a l'hotel. Que, Marta, sempre truco i és dir això i t'hagués fent amic de la persona i no només trobes més habitacions, sinó que més barates. Sí, és molt probable que si amb una trucada de telèfon t'ho acabin fent més barat i també perquè moltes vegades jo sóc víctima directament d'això, quan busco un hotel, un vol, et diu, queda només una habitació, corre. Saben que tu estàs allà amb l'ansietat aquesta de comprar i res, has de resistir perquè el que estan jugant és amb el teu cervell. No algun caure de trampa. I què més, Marta, per acabar? Va, un últim truc. I aquest us encantarà, i més si teniu ganes de viatjar, perquè tots sabem que quan volem comprar un vol, a mesura que s'apropa la data del dia que agafaríem l'avió, els preus van pujant. Però el que segurament no sabíeu és que no és el mateix a nivell de preu agafar el vol en un dimecres que fer-ho en un diumenge o que, per exemple, comprar el vol la primera quinzena del mes respecte a la segona. Llavors li preguntem al nostre expert, en Carles, que ens digui, si us plau, quan és més barat i per què varia. Es recomana, sobretot amb la qüestió dels vols, comprar-los a partir de la segona quinzena. També passa amb altres productes, però a partir de la segona quinzena de cada mes, perquè no tenim tants diners. Quan tenim menys diners, nosaltres cobrem a final de mes, saben que llavors és quan ens els volem gastar com bojos i per tant els preus estan més alts. Passa una mica el mateix amb la setmana, que els primers vols en classe turista surten els dilluns, si no m'equivoco. Llavors això fa que els dilluns siguin més cars. Si tu t'esperes el dimarts a la nit o el dimecres a primera hora del matí, és molt probable que siguin més baratos perquè aquells vols en classe turista són ja els que la gent no ha començat a comprar en massa, per tant els rebaixen el preu i després els tornen a pujar a partir del dijous. Ens entra la depressió de final de setmana i podem comprar. Carles, a l'audiència, perquè puguin trucar quan tingueu algun dubte, Carles Planes és el vostre home. Però a més, clar, dius, els hem de comprar dimarts i dimecres i sobretot no tocar res fins dimarts o dimecres, no començar a fer cerques de preus dilluns perquè si no és un mal negoci també. O fer-ho des de la feina, Jessica, i comprar-ho des de casa. També, veus? També. El que passa és que no sé si estarien gaire contents a la feina, també t'ho dic. Bueno, fas una cerca ràpida, fa 5 minuts abans, no pateixis. Clar, a més, entenc que els cercadors tant d'hotels com de vols s'enriqueixen amb cada cerca. No? Vull dir que si tu truques a l'hotel, el que deia l'Edgar, que ell truca a l'hotel i fa amics, com en fa tot arreu, a més, diguéssim que també és bo per l'hotel, no? Perquè vull dir, t'està saltant l'intermediari. Sí, completament. El que passa que aquí això va començar als anys 80, es va començar a estudiar, fins i tot abans que arribés a internet, com podien fer aquestes empreses per guanyar més diners, no? Anar variant els preus per fer que s'adaptessin a les necessitats de cada persona. El que passa que, clar, avui en dia amb internet és molt més fàcil conèixer qui és el teu potencial client, a través d'aquí modificar el preu. Però bueno, crec que és una estratègia que va a l'alça, sobretot perquè està molt en boga en el comerç electrònic, que l'estem utilitzant cada vegada més, especialment amb la pandèmia, però que també pot ser perillós per les marques, perquè el preu, al cap i a la fi, és una cosa, és un fet que al consumidor li pot ser molt tibant i que, en el fons, són molt sensibles al preu que posen. I si veiem que una empresa ens pot estar estafant o pot estar pujant el preu, o, per exemple, com fa Uber, que t'acaben pujant el preu en els moments on hi ha més trànsit, pot ser que això el consumidor acabi enfadant-se i dir, doncs jo no vull anar amb aquestes empreses que juguen una mica amb mi. Però hi acabem anant, Bueno, la intenció és no fer-ho. Estic aquí per intentar tirar-nos enrere o fer-ho amb alguns trucs. Moltíssimes gràcies, Carles, per tots aquests consells. A vosaltres. Que vagi molt bé. Fins demà, també vosaltres, Edgar i Marta. Doncs el que dèiem, hi tornem demà quan faltin pocs minuts per 3:45 de la tarda, però continuem connectats a les nostres xarxes socials. Comenteu el programa, si us ve de gust, amb l'etiqueta en línia TVE, seguiu-nos a Twitter o a Instagram o recupereu-nos a la carta. El que dèiem, hi tornem demà, passats 2:15 de la tarda. Adéu-siau.